Hola, soc l'Eliel Corfernaus i avui us parlaré sobre la por a parlar en públic. En primer lloc us explicaré els meus mètodes per no tindre tanta por a parlar en públic i així poder fer les exposicions més tranquil i relaxat. Per començar, el que hem de fer abans d'una exposició és preparar-nos-la bé. Hem de fer un bon guió, després l'hem de llegir i finalment l'hem de dir davant dels nostres familiars fins que ens el sapiguem. Així, quan sigui el dia de l'exposició, ja ens ho sabrem i l'únic que haurem de fer és respirar fons i pensar que tot anirà bé. Mentre fem l'exposició cal que tinguem una bona postura, explicar sense pressa i vocalitzar clarament per no entrebancar-nos. També és important mirar tot el públic i en cap cas pensar el que poden estar dient els nostres amics o professors. Cal que estem segurs de nosaltres mateixos. Si no ho fem, ens pot passar el que em va passar a mi quan anava al col·le. Era Sant Jordi i vaig haver de sortir davant de tot el col·le a llegir el meu poema. A mi em feia molta vergonya i vaig pensar que com més ràpid anés, més aviat s'acabaria tot. Però això és el que no heu de fer mai. Perquè si vas més ràpid, la gent no t'entendrà.